Trucs per saber si tens una grip o un refredat. Arriba el fred i amb ell les infeccions respiratòries. Ara bé, com puc saber si el que m'està causant malestar és una grip o un refredat? La veritat és que, sense una prova mèdica, resulta difícil diferenciar una malaltia de l'altra. En general, una grip és pitjor que un refredat. Els símptomes solen ser més intensos i comencen més bruscament. Quins símptomes dona cada una? El refredat sol donar picor d'ulls, tos, congestió nasal i mucositat abundant. Amb la grip, en canvi, apareix febre, que pot ser alta, juntament amb dolor muscular i mal de cap. Les persones amb refredats tenen més probabilitat de tenir congestió nasal o mocs que les persones amb grip. Si no ho tens clar, parteixes d'una situació de risc o formes part d'algun col·lectiu vulnerable, el millor que pots fer és consultar-ho amb una professional. Mentrestant, et deixo amb aquesta taula, que descriu bé quins símptomes corresponen a cada patologia. Guarda el vídeo i així la podràs consultar sempre que ho necessitis.